A l'estació del nord de València es troba el nostre company Manu Lajarín, perquè allí han arribat en un comboi, viatgen uns passatgers molt peculiars, el mag Merlí i el rei Artur. Manu, de segur que a l'estació l'expectació ja és màxima. Maria, els estic protegint-me perquè ja vos avance que no estan molt bé del cap. Ells el que volen és contar la història del seu amor i les desavenències en Merlí, a tota València. Vos conte, Merlí, un musical de llegenda, el du a València la companyia Trencadís, que ara mateix els vegem amb el ballet òpera d'Ontinyent. Això és només un aperitiu del que podrem veure al Teatre Olímpia. A veure, Manu, m'estranya que tu que sempre que sols mimetitzar-te amb tots els reportatges que no vagis vestit d'època. Això com pot ser? Marieta, mira que he demanat el meu vestuari, però és que m'han dit que no era possible. Però bé, tenim per ací a José Chafer. Ell és el... Vine per ací, José. Ahí tenim a Merlí, mireu. Cantem molt bé, Maria, això ja que dir-ho. I per ací tenim a José Chafer, que és l'ànima de tot això. José, teniu ja molts premis, entre ells millor musical infantil. Sí, la veritat és que per nosaltres és un plaer vindre a València en un premi baix del braç. El millor musical familiar infantil d'Espanya és un plaer, la veritat, per a que disfruten els valencians. Per cert, que també, quina versió ens vas oferir de Merlín? Perquè crec que no és la típica que coneguem. És una versió molt divertida, molt loca, molta màgia, molt de rock, molt cançons per a xiquets, hi ha dragons, cavalls, hi ha de tot perquè s'ho passen bé. I molta màgia. Anem a contar-ho. Fins a quan aneu a estar en el Teatre Olímpia? Del 18 de juliol al 29. Així que convidem a tot el món, a tots els valencians, companys, a que vinguen per ací. Jo ja vos dic, això, les espases començaran a rodar, se quedem José i jo per ací. Ja ho sabeu.